xarxes i filats, surt avui a caçar amb cans i eivissencs. L'equip de pesca ens mostrarà en què consisteix la pesca de l'apreciada llagosta. Vos ensenyarem els detalls que conformen la raça del braco alemany. També vos contarem la història del cocodril cubà que va tornar a casa seva aquest estiu. I per acabar, anem a taula amb una amanida de mussola. Vos hi afegiu? La caça amb cans i eivissencs és una modalitat tradicional de les Illes Balears molt atractiva. Avui assistirem a una espectacular jornada de caça i coneixerem les impressions d'un grup de sallarics que s'han desplaçat expressament al sud de l'illa per veure com es desenvolupa aquesta pràctica. Els caçadors i anfitrions són en Tomeu Barceló, en Miquel Garcia i en Joan Sastre, que juntament amb en Tomeu Pasqual i en Toni Barceló caçaran amb en Nico Rullán, en Marc Boter i en Josep Suau, tots tres de Solla. Som prop de les 7:15 d'un matí del mes de juliol i ja és hora de mullar. No tardam massa en comprovar que hi ha conills i també comprovam que tenen les fites ben apreses i que fan molta de via amagar-se dins els caramulls de pedra. Els nostres amics aprofiten per obtenir algunes fotografies d'aquest dia que promet intensitat. En Miquel és l'encarregat avui de dirigir la guarda i, mentre en Joan Sastre explica als convidats quin serà el recorregut a seguir. Cal destacar que ens trobàvem amb una de les millors guardes de Mallorca i que el 2008 aquests cans es van adjudicar al campionat de colles i el campionat de guardes. A més, van quedar subcampions de la tercera Copa d'Espanya de caça amb cans i eivissencs. El primer, molt de conèixer. Molt de conèixer i aquests anys aviat aprenen i aviat saps aquests anys que serveixen i aquests anys que no. Perquè si no hi ha molt de conèixer és molt difícil tenir una guarda que això funcioni. Els munts de pedres i una cova plena de forats són els amagatalls perfectes pels conills. Ara, mentre els caçadors segueixen per dins la zona de marina, els convidats es col·loquen de vora un claper per poder veure millor els encalços. De cop, els cans troben un conill i, per velocitat, l'agafen abans d'encabar-se. La veu del caçador indica que els cans s'arrepleguin. I l'encalç acaba amb la captura del conill que has entregat viu al caçador. L'aigua és la merescuda recompensa de tant d'esforç. Si l'has pillat, ese, eh? I un altre cop, l'encalç es completa a la perfecció. En Miquel és ja un experimentat caçador, però encara recorda bé com va començar en aquest món. Pues hace unos 28 o 29 años, pero claro, empecé con dos o tres como empiezan todos. Una que te regalan, otra que no sirve, la otra que no le vale al otro, y poco a poco, más o menos vas componiendo la guarda. Y luego después me junté con Juan y con Tomeu, y tenemos la guarda media entre los tres, y más o menos creo que no funciona. ¡Pare! ¡Pare! ¡Para aquí van! ¡Para aquí van!
La veu del caçador i els animats moviments de cua són símptomes d'emoció. I de no sols hi havia un conill, n'hi havia dos. Mentrestant, caçadors i convidats van comentant els encalços i la bona qualitat del vedat. Sí. Però uns bots i uns aglapits ens alerten de nou. Sembla que han perdut el conill o que s'ha amagat. Mira on s'ha metido. Yo digo, ¿cómo puede ser que se hayan pelado y han perdido aquí? ¿No ves? Mira on s'ha metido. Yo digo, ¿cómo puede ser que lo hayan perdido? Sí, ¿eh? Y ahora ha venido la perra, se ha quedado aquí y he visto que daba con la mano. Digo, ¿cómo puede ser esto? ¿No ves? ¡Sí, tía! ¡Hijo de puta! ¡Yeah! ¡Yeah! ¡Allá van! ¡Allá! ¡Allá! ¡Sí! ¡Yeah! ¡Para aquí! ¡Para aquí! ¡Para aquí! ¡Para! ¡Para! ¡Para aquí! ¡Para aquí! ¡Para! Però finalment, la guarda compleix correctament la feina i després d'un gran treball capturen el conill. Lluna! Lluna! Aigo, aigo! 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 Amb l'objectiu de poder dur millor els conills capturats, els caçadors de Cans i Eivissencs els solen engasar, que consisteix en entrellaçar els dits d'un potó amb els de l'altre potó de darrere d'un conill en forma d'ansa. Mentrestant, en Tomeu Pasqual ens ensenya el significat d'algunes paraules, com aucar, que s'utilitzen en la caça amb Cans i Eivissencs. Auc és el crit que fan els caçadors per afuar els cans als conills i que l'encalcin. Doncs aquesta acció que acabam de veure es correspon exactament amb la definició d'aucar. Pero ¿sabes qué pasa? Que ellas, si te conocen, enseguida se preparan, porque lo que nos puedes engañar. Exacto. Si ahora empiezas a decirle para aquí vienen y no hay nada, a las tres veces se lo hagas no vendrán. Pero como, ellas saben cierto que cuando tú las excitas es porque está. Claro. Si no, no les dices nada. Claro. Mira si vienen, aunque estén allí al quinto pino vienen. Sí, porque sí. Muchas veces no importa si ven una con la cola, ellas ya mismas, ya van por instinto. Pero normalmente si se están cazando no la ven. Ajá, y ellas, claro, tú les pegas una voz, tú ves, y aquellas se ponen. Ara és el torn d'en Marc, qui, seguint les instruccions d'en Joan i d'en Tomeu, intentarà engassar un conill. Primer es tira. Separa el dels altres. Es dit, així. En Marc Boter és caçador de cabres amb cans i llaç. La veritat és que hi ha similituds i diferències entre les dues modalitats tradicionals. Bueno, jo soc caçador, o intensa caçador, de cabra, de cans en cabra, en llaç, de cabres. I la similitud que puc veure amb aquests cans és la manera de corralar l'animal. Emplea més o manco el mateix sistema, és sempre anar tant a davant l'animal que encalcen. I després, bueno, tot l'altre, a les cabres ho fas caçador, que agafes l'animal en llaç, i aquí el agafes l'animal. És una cosa parescuda, però si mateix té diferència, una cosa amb l'altra. De cop, ens convertim en espectadors d'un encalç de vertigen. Vinga, Nuri! Ai, l'ardo, Nuri! Ai, l'ardo, Nuri! Afaixa! Van! Aigo! Una vegada capturat el conill i de retorn cap als caçadors, s'alça un altre conill. ¡Arrecha!
Aquestes mostres de treball en grup, pròpies dels cans eivissencs, han sigut un verdader espectacle. Home, jo he disfrutat molt, no ho havíem vist mai, i la veritat, per la primera vegada que ho veus, és una cosa que és impressionant, veure la feina d'aquests cans, i la lluita dels cans ho conec, i l'estratègia de tot el grup, per jo. Ja comença a ser gran dia, però la resistència i afició d'aquests fantàstics cans ens delecta amb encalços com aquest. Pare! Pare aquí davant! Pare aquí! Pare! Ia! Veja! Els cans estan molt cansats i convé tornar cap als cotxes. Sí, ja n'hi ha un jove més. Més si us hi segueixen altres. La caçada d'avui és una caçada espectacular d'aquesta de caça. Molt poc pit veuràs el que has vist avui, perquè és un cota molt bo, molt de conís, i és molt difícil veure una caçada de cansa d'avui en aquesta de caça. Perquè n'hi ha moltíssims i els cans funcionen i les tenen una escalla molt ben, el grup molt ben organitzat i molt caçat. L'esforç de la guarda ha estat descomunal i el descans és ben merescut. La bona gestió del vedat, una guarda ben avinguda i uns caçadors experimentats ha donat per resultat una meravellosa caçada que bé mereix unes fotografies. En Josep Suau ens comenta el que han après. Moltes coses, totes positives. La veritat que ha estat una gent molt amable, s'ha portat molt bé amb nosaltres, ens ha ensenyat i ens ha introduït dins d'aquest món, que nosaltres d'aquí on venim, de la part de soia, això no existeix. I bueno, ja hem vist caçar aquests animals que són atletes, i la coordinació que tenen entre el director i això és impressionant. Per la seva banda, en Nico Rullan ens explica com ha viscut aquest dia de caça amb cans i vissecs. Ha estat un intercanvi pues, preciós, nosaltres d'aquí on venim, com diu en Josep, no ho tenim, per tant, per nosaltres ha estat una experiència molt positiva, perquè, clar, veure caçar aquests cans i veure l'estratègia que empleen, veure en si aquesta forma de caça, que és una caça que no és agressiva, pues, per nosaltres ha estat una cosa novedosa i molt agradable, perquè és una caça pues, que te fa estar pendent en tot moment del que caces. No és una caça, diguem, més agressiva, com pugui ser l'escopeta per nosaltres. Abans de partir, ens trobam amb l'altre grup de caçadors que caçaven dins la mateixa finca. Sembla que també els ha anat d'allò més bé. La jornada acaba amb un bon berenar i en Nico, en Marc i en Josep, com a mostra de la bona gent que són, fan lliurament d'uns productes tradicionals de Sóller als caçadors. Certament, la caça és també un intercanvi cultural. El brac alemany és un ca de mostra continental de pèl curt, originari d'Alemanya. A la seva zona d'origen és conegut també com a Kurzat. L'origen és un braco alemany, ve d'Alemanya, està estès per tot Europa. És un ca que està molt pendent sempre de l'amo, molt caçador, bastant fort, molt de nas, molt d'aquest, de seguir animals. Té per tantes coses a favor sempre del caçador. El brac és un ca que sol dur un galop mitjà, capaç de galopar durant moltes hores i que queda en mostra a la més mínima amenació. La mostra és en alt, amb el cap alçat i les orelles atentes. La seva guia varia segons els individus, però la sol fer amb autoritat. Peta! Ha tingut un bon cap, una bona quilla que arriba fins als colzos, una mica també balla darrere que davant, ben aplomat, tant davant com darrere. Són res com les veus, estan mortes. Cova, ara no la tant, però antes s'atava. Per això és un ca que està fet pels caçadors. Està molt pendent de l'amo, és molt bon ensenyar, molt bon cobrador, tant dins aigua com fora aigua. I un caçador molt eficaç. Thank you.
Durant 5 o 6 mesos a l'any, molts de pescadors de les Illes Balears es dediquen a la pesca de la llagosta. Aquest crustaci viu a tots els oceans i mars càlids del món. Sense dubte, el seu prestigi culinari també és internacional. De carn exquisida, constitueix tota una menja per a aquells que s'ho poden permetre. Xarxes i filats, avui ha anat a Porto Colom, al sud-est de Mallorca, en plena temporada de pesca d'aquest crustaci. Encara fa fosca quan ens embarcam amb el cap de Reig, el llaüt dels germans Campes. La pesca de la llagosta és un art molt antic. Sabem que es remunta al manco a l'època clàssica i que era un plat habitual a la cuina romana. Avui, a les nostres aigües, la pesca afecta diferents espècies. La pesca de la llagosta blanca tan sols es pot practicar des de l'1 de juny fins al 30 de novembre, a més de 200 metres. La llagosta que avui pescarem, però, és la coneguda com la llagosta comuna o roja, amb unes restriccions diferents. La llagosta, segons la normativa que hi ha avui en dia, pues, té un període de veda que i nosaltres la veda s'obri dia 1 d'abril i la poden pescar fins dia 31 d'agost. I tota la llagosta, que o bé que estigui ovada o bé que no faci 9 centímetres de cap, s'ha de tornar a la mà. El major coneixement dels ecosistemes marins ens fa ser més conscients de la seva pròpia fragilitat. Per preservar-los de la sobreexplotació pesquera, s'han incrementat les mesures de protecció existents en el calador mediterrani. En arribar a la pesquera, traiem el capcer, que és la boia que ens indica la seva situació. Començam a treure la xarxa, que des del dia anterior ha estat submergida al fons marí esperant que les llagostes s'hi quedassin enganxades. La normativa prohibeix tenir-la calada més de 48 hores. La llagosta de pescar en xerxes llagosteres són xerxes de tremall, és molt parecuda, ja és igual que la xerxa de la sípia, però en la malla més clara. Això vol dir que l'obertura de la malla és bastant més grossa que en la xerxa de la sípia o la xerxa mollera. Per tant, tot el peix, el que és petit i això, pues, passa i només queda la llagosta o els peixos grossos. La normativa només permet pescar la llagosta amb dos tipus d'ormeig, la nansa o el tresmall. La nansa és una espècie de trampa amb una boca d'entrada semblant a un embut. Si es pesca amb el tresmall, no es poden usar les nanses perquè està prohibit calar aquests arts al mateix temps. Fixem-nos en el tresmall. Aquesta xarxa està formada per tres teles superposades i muntades sobre la mateixa relinga, és a dir, sobre la mateixa corda on hi ha els ploms de l'art. Al fons marí, el tresmall es manté vertical. Les teles exteriors són de malla ampla i es col·loquen ben estirades, mentre que a la tela interior el gruix del fil i malla són més fins. La xarxa central és més gran que les altres i, si està ben repartida, forma unes bosses on s'hi enxarxen les preses. Aquesta temporada està sent un bon any de captures, però la crisi econòmica ha provocat una baixada dels preus de la llagosta. Enguany per això ha partit una miqueta més bé que altres anys. Anem un poquet per damunt la mitja d'aquests 4 o 5 darrers anys, però l'únic que m'ha fallat un poc, com tot en el sector primari, és que quan hi ha un poquet més d'oferta que demanda, i a part de la crisi que han tingut enguany, els preus pues, han anat bastant més a la baixa que l'any passat. En Joan i en Llorenç fan més de 15 anys que es dediquen a la pesca professional. Amb el transcórrer del temps han viscut èpoques de tots els colors, però darrerament la crisi del sector pesquer és una notícia habitual en els mitjans de comunicació, agreujada sobretot pel preu del combustible i l'esgotament d'algunes pesqueres. La conjuntura econòmica actual no ha posat les coses fàcils a aquest col·lectiu. La baixada del preu del peix ha afectat amb més intensitat els productes de luxe com és la llagosta. Nosaltres, en concret, la flota d'arts menors no han hagut de retallar res. L'únic que passa és que, és això, que els preus dels peixos de més qualitat pues, s'ha notat bastant un descens generalitzat del preu del mercat. Això és una llagosta vermella. Aquest crustaci marí fa uns 50 centímetres de llarg i pesa uns 500 o 600 grams. El distingim pel color vermellós de la seva closca, amb taques blanques i grogues. Té els ulls drets, dos parells d'antenes llargues i fortes i cinc parells de potes.
En manipular la llagosta, els germans Cànaves van molt en compte amb la closca dels anells abdominals i de les potes, perquè té unes fortes espines que poden ser perilloses. Viu al fons rocosos, on cerca refugi dels seus depredadors, en grups més o menys nombrosos. Els pescadors la capturen des del mateix litoral fins a les profunditats de la plataforma continental. La normativa prohibeix el transport a port i la venda de tots els exemplars que no arribin a la talla mínima, que s'han de tornar a la mà perquè continuïn amb el seu procés de creixement. Això és una mesura que en principi pareixia un poc desproporcionada, però jo crec que a la llarga serà una bona mesura si perquè aquestes llagostes l'any que ve s'estantirades ara, el capturar o bé un altre, o bé un altre, el pot capturar i ja faran un pes de mig quilo o un poc més. Els germans Cànaves comproven que cada llagosta que puja a bord fa la talla mínima i s'hi està ovada. A banda dels ous que porten les femelles en l'època de reproducció, trobam altres diferències si les comparam amb els mascles. Veiem que les femelles pesen més, malgrat siguin més petites, perquè tenen el cos més compacte. Pel que fa a la talla, el cap ha de fer més de 9 centímetres de llarg o més de 24 centímetres des de l'extrem del cap fins a l'aleta caudal. Algunes jornades, les llagostes que tornen a la mà arriben a la meitat de les capturades. A Puntura han pogut tirar una sèrie de llagostes, però tu penses que aquestes llagostes que han tirat representen en pes, pot parecer un poc desproporcionat, però en pes es pes molt poc. La longitud màxima del tresmall ve donada per la mida de la relinga superior. La normativa la limita a 2.000 metres per tripulant, fins a un màxim de 5.000 metres per embarcació. A més, l'alçada màxima de la xarxa no pot superar els 2 metres de relinga a relinga. Com que la normativa els ho permet, els Cànaves tenen una altra llagostera calada. Per això, canviem de pesquera. La llagosta roja és l'espècie de llagosta europea amb major valor comercial. La seva carn es troba quasi tota a l'abdomen. És blanca, ferma i lleugerament filosa. El seu gust a marisc, molt fi, l'ha convertida en un plat exquisit. En canvi, la carn de la llagosta blanca és un poc més dolça i això fa que no sigui tan valorada, fet que es nota en el preu. Quan les llagostes pugen a bord, els germans Cànaves les desen en un caixó amb gel perquè arribin a les millors condicions al mercat. En comprar-les, per saber si són fresques, es recomana aixecar-les i agafar-les per les antenes. Si estan en bones condicions, mouran la cua amb força. La pesca amb la llagostera no és del tot selectiva. A part de la llagosta, tu com has vist, pots agafar altre tipus de peixos, com poden ser rats o ratllades, un pot de qualsevol carrots, ratllades, qualque rap, un qualque pàgira, qualque dentro gros, i això no és que te faci jornal, però sempre t'ajuda a mirar de veure si pot fer un jornalot un poc més bo. Amb les geleres plenes tornem cap a Porto Colom. Durant el camí, pensam com poden cuinar-la. La llagosta es sol preparar bullida, però la millor manera de potenciar el seu sabor és torrada. Això no lleva que a les Illes Balears existeixin multitud de plats amb la llagosta com a ingredient principal. Parlam de la caldereta, la llagosta a la eivissenca o la llagosta marinera que es fa amb arròs. Ara,
Només ens manca comprovar a taula l'exquisidesa d'aquest crustaci. El passat mes de juliol, el COFIP, Consorci per a la Recuperació de la Fauna de les Illes Balears, va fer una devolució d'un animal exòtic, un cocodril d'origen cubà, Cocodrilus rombífer. Una actuació pionera a les nostres illes, amb la qual des del COFIP es vol advertir la societat del perill que representa l'extracció il·legal de recursos naturals des dels seus països d'origen i de la problemàtica de la introducció d'espècies silvestres al·lòctones als nostres ecosistemes. L'animal fou abandonat fa 6 anys a les portes del centre de recuperació, on els seus responsables se'n feren càrrec. Malgrat el llarg període d'adaptació, el centre no reunia les condicions adequades per a l'animal i va ser retornat en un vol comercial cap al seu país d'origen. Aquest individu de cocodril cubà, una femella d'uns 10 anys i 1,5 metres de longitud, pertany a una espècie endèmica de Cuba que es troba en perill crític. En aquests moments es troba en període d'adaptació al medi silvestre i està previst que s'incorpori a un centre de cria de l'espècie de la granja de la Ciénaga de Zapata, a la província de Matanzas, a Cuba. Esperam que Mallorca, o la mallorquina, que és com volen anomenar aquesta cocodrila, es trobi en perfecte estat i pugui contribuir a la conservació i recuperació de la seva espècie a Cuba. Hola, bones tardes, sóc la Cati Marroig i avui vos prepararem una ensalada de teva de mussola i verdures. Anem a començar amb els ingredients. Tenim endivis, tomàtigues, cogollos, tenim mongeta tendra, sofrits, patates, que ja els hem teat de sandaus, tenim pastanagó, que també l'hem teat, ampliarem sal, ampliarem un parell d'olives i maionesa. I aquí tenim la mussola, que també l'han tallat en daus. Començam. Primer començarem per bullir la verdura. Bullirem la pastanaga, que ja tenim l'aigua bullint. Bullirem la patata. I mentre esperem anar teant la mongeta, és molt fàcil de tear, només se li ha de llevar el capoll, se posa amb totes igualetes, totes juntes, i després amb un xap, i anem teant així, ho reservam. Mentre la verdura està bullint, començarem a preparar l'ensalada. Llevam un parell de fulles per decorar. I el més tendre ho picarem un poquet. I ho mesclarem amb la resta. Tenim aquí l'ensaladera. Ja podem anar mesclant l'ensalada. Ara agafaré els cogollos i el mateix, anem picant. Ja tenim l'ensalada teada i ara mesclarem els sofrits amb l'ensalada. Anirem mesclant. Ara tenim les tomàtigues. Els llevam el capoll. I els ateam en greix. Les tomàtigues no han de ser molt madures, ja que si els mengem crues, si són massa madures, se desfan tot d'una.
i per una ensalada han de quedar totes una peça perquè feien més mona, no trobeu? Les verdures ja han bullit i han posat una pell en el foc amb oli per fer el peix, mentre s'estan decorant l'ensalada, que quedi ben mona. L'oli ja està ben calent, així que ja podem afegir el peix. El peix ja està cuit i ara el que podem fer és mesclar la verdura maionesa a gust del consumidor, el que vulgueu. A mi m'agrada que estigui bé, que no hi hagi massa, que si no després sempre embafa. I ja ho podem afegir a damunt. Ho escampam. Per recordar, és una ensalada tova, el peix ha d'estar recient fet. I ara per decorar afegirem un parell d'olives. I ja ho tenim. Espero que vos agradi la recepta d'avui. Bon profit.